Els tres estats d'agregació de la matèria són estat sòlid, estat líquid i estat gasós. No sempre, però, les distincions són tan clares. Barregem farina de blat de moro amb aigua. Líquid o sòlid? Sòlid. Sòlid. Líquid o sòlid? Líquid. Torni. De cop. Ara, un moment. Ara molt suau. Treu-la molt suau. Ulla, parece... Vinga, va. Comporta de manera líquida. Veu. Doncs que si poso lentament sembla líquid. Espera't un moment. Ai, que asco, mira. Saita aquí. Ué, eres tu. Per què? Ulla, que trencaràs el pot, tranquil. Ara ho trec suau, vale? ¿Qué moco? Es mono que te cagas. Guau, vaya lo que va. Es que ahí trigo. Oh, qué fuerza. Que això és una bolla, sí. Fes una bola. Vale? I ara posa la mà així, a veure què passa. Acosta molt refredat. És un líquid. És un líquid. Vale. A poc a poc, no? Què és leche? Ja, tio. Torni, torni. Torni, torni. Ensenyo. A veure, això és mirat això. Agafa més. Uala, que guai! És guapíssim. Quan li fas una força que... Això mola. És màgia. Això mola. Es magia, es Vale? Està duro. Ensenyo. Això m'agrada, Ahora una superbola, Hamid, una superbola. Un líquid no newtonià té un comportament sòlid quan se li aplica una tensió o força.